Nosaltres som la companyia La Bel, jo sóc la Tona i ell és el Pucci, i ens hem associat amb el Jordi Cortés per aquesta ocasió per fer aquest projecte joia aquí a la Central. Jo sóc el Jordi Cortés, sóc director artístic de Liant la Troca, que és un col·lectiu de dansa, i també sóc soci de la fàbrica de creació de la Caldera. El projecte es diu Boxa, Cèl·lules i altres històries. La boxa també era aquest punt d'estar una mica lluitant amb la vida, no? com quan hi ha dissidències o realitats que estan una mica fora de la norma. I les cèl·lules, perquè aquesta lluita, quan la portes tan a dins, sembla que està a la pell. No? La gent també aporta a dintre de la peça les seves anècdotes de la vida, les seves històries, els seus gozos y sombras. Ha sido un proceso donde yo personalmente he tenido que sacar cosas del interior, cosas propias de mí, que he tenido que reflexionar sobre ello y estoy contento por ello. Sí, con capacidades que no sabes que las tienes y las sacas, o te las saben sacar. Es mi primer año, entonces he aprendido mucho de mí misma y de los demás, de trabajar en equipo. Vam fer 2 setmanes prèvies on ens vam trobar els 3 individualment de les usuàries de joia i on vam començar a imaginar, a buscar aquest fil conductor, d'on ens podíem inspirar, i les altres 4 o 5 setmanes, ara no sé si eren 4 o 5 setmanes, a treballar amb les usuàries i on hem treballat i aplicat tot el que vam imaginar. Hi ha hagut també tallers d'aeris, hi ha hagut un taller de clown amb la Xurri, que també va ser molt divertit i tothom s'ho va passar molt bé. Amb en Jordi vam experimentar, hem treballat molt el que és el moviment i la qualitat del cos. Amb objectes també. Hem ballat molt. Al primer moment sí que és veritat que a nivell conceptual hi havia el risc, no? Molt sobre la taula. Com poder arribar a la sensació de risc sense haver de fer tot un treball tècnic superllarg perquè no hi ha el temps. Vam fer tallers una mica de jocs de confiança, de com manipular cossos, fer flotar la gent. Fins que no van estar aquí, van veure els trapezis penjats, no? I tot, que tot estava amb seguretat i tal, sí que hi havia, respecte, clar, no? Ens vam inspirar d'uns llibres que va dur en Jordi, en Xema Madoz, i de fet el que vam proposar és que cadascú escollís una imatge que el representava o que s'hi sentia representada i que amb aquesta imatge ens digués també una frase o una paraula que també per ell era important que fes correspondència amb aquesta imatge. I de fet hi ha una mini exposició que es podrà veure just abans i després de la peça. No estàs anant a fer una teràpia, no estàs anant a un psicòleg o un psiquiatre, no t'estan donant medicines, no estàs allà per això, sinó que d'una manera crees un espai perquè lo imposible sea posible y que emerjan cosas que tu no pensaves que podien sortir y sense cap tipus de jutjament ni de vamos a analizar esto que acabas de hacer, vamos a... No. És senzillament crear aquell espai i tindre la sensació, que jo crec que això és molt important, de que tenen com una red de seguretat. I sense cap obligació, I sense cap obligació, i que estem tots... Vull dir que són ells i som nosaltres també, perquè nosaltres també d'alguna manera ens obrim amb ells. Llavors és recíproco. Nosotros mismos nos hemos encontrado con parte de nuestro yo interior. Nos hemos dado cuenta que somos grandes y eso nos llena. Yo me llevo al grupo, me llevo a Tona, a Pucci y a Jordi porque me han enseñado que puedo ser capaz de hacer cosas que yo pensaba que no podía, y me llevo el trapecio, que es una de las partes que más me gusta del espectáculo. Jo crec que en aquests moments la peça està molt per a viure-la i disfrutar-la i que poden passar coses que no estaven previstes. Que volíem disfrutar del procés, no? I hem ballat molt, i hem volat, i hem rigut amb la Xurri, però que el tema era estem aquí per gaudir.
no? Amb aquestes persones i crear un vincle gaudint del que les arts escèniques ens donen i l'espai de la central ens dona i nosaltres us podem donar. I la presentació és com la cirereta del pastís, no? I jo crec que van al disfrute elles, o sigui, van a gaudir i a donar-ho tot.